malauradament, tornem a ser aquí per dir una injustícia. A veure, demà hi ha un ple ordinari al Parlament de Catalunya en el qual se'ns ha tornat a impedir, Aliança Catalana, els nostres drets. I ens impedeixen que interpel·lem directament el govern del 155. Lamentem que la Junta de Portaveus, formada per tots els grups amb representació parlamentari, hagi interpretat restrictivament l'article 160.5 del Reglament del Parlament, el qual ens diu literalment que en aprovar el calendari de sessions plenàries del període la mesa, d'acord amb la Junta de Portaveus, estableix el nombre màxim d'interpel·lacions que poden ésser substanciades en cada sessió i la distribució proporcional d'aquestes entre els grups parlamentaris durant tot el ple. Això què vol dir? Que nosaltres, en les properes 6 sessions, només podem interpel·lar el govern una vegada. Això sí, el grup socialista en podrà fer-ho 13, el Junts 12, Esquerra Republicana 11, el PP 8, Vox 6, la CUP 3. Torno a repetir, nosaltres volem interpel·lar aquest govern, però només ens deixaran un sol cop. Per això, per enèsima vegada, aquest Parlament aplica el cordó sanitari silenciant a 120.000 catalans. Això ho volem deixar clar. Nosaltres volem participar, no ens volen escoltar. Bon dia a tothom. Avui farem referència sobre la manca d'infraestructures que tenim a les Terres de Ponent, Pirineu, Aran, Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Des d'Aliança Catalana reclamem un servei digne per les Terres de l'Ebre, Pirineu per tal d'evitar les nostres comarques l'aïllament que estem patint fins ara. La línia Lleida-Manresa és una línia completament oblidada. Exigim inversions que connecten amb tot el territori català. No som ciutadans de segona els que vivim fora d'aquest entorn, l'àrea metropolitana de Barcelona. Les dades de la població de Ponent i Catalunya Central són les següents. Al Segrià hi ha 215.476 habitants i al Bages 183.265. Aquestes persones, juntament amb les dades que us donaré de les comarques de l'Ebre, són les que realment pateixen aquesta mancança de connexions, de serveis, d'infraestructures i de mobilitat. Les connexions ferroviàries amb les línies R4 i R2 de la línia Manresa-Lleida i viceversa són de 3 trens, només 3 trens al dia en dies feiners. Les de l'Eixbus té 4 busos diaris en la mateixa direcció els dies feiners. La població de les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona, al Tarragonès hi ha 270.237 habitants i al Baix Ebre 81.434. Les connexions ferroviàries amb la línia R16 són només de 9 trens en els dies feiners. 9. La qual cosa dificulta l'accessibilitat i la comunicació de tota aquesta població amb transport públic. Des del 1 d'octubre, per afegir encara més dificultat, s'ha suspès la circulació ferroviària entre Sant Vicenç de Calders i Tarragona. I, efectivament, viceversa també, per les obres del corredor mediterrani. Els trens de la línia R15, R14 i R13 circulen desviats per Valls i la Plana Picamoixons. Les línies R16 i R17 han suspès tota la circulació ferroviària entre Sant Vicenç de Calders i Tarragona i els viatgers han de fer aquest trajecte per carretera. Demanem que tingueu menys paraules i més infraestructures. Necessitem una xarxa de comunicacions moderna i eficient. Pel que fa a les comarques i als veïns de Lleida i Tarragona, nosaltres som aquí per donar-vos veu. Aquest aïllament posa de manifest que les promeses fetes es converteixen en desconnexió. La línia Lleida-Manresa és un exemple més de la manca de comunicació i inversió en el territori català. Lamentem des d'Aliança Catalana que les propostes de resolució que vam presentar en el debat de política general, Junts per Cat, Esquerra, CUP
PSC i Comuns van votar en contra d'aquestes propostes destinades a millorar les comunicacions del nostre país.